Bon dia, som a Pinós, un municipi, petit poble del Solsonès, i avui comencem primera etapa de dues, clàssica de primavera, organitzada la ruta per Tour de l'Hort i anem direcció Solsona. Farem uns 120 quilòmetres ensenyant aquest espectacular recorregut i demà tornarem cap aquí a Pinós. Pararem a dormir a un hotel de Solsona i seguirem. Ens esperen 120 quilòmetres i 2.000 positius, guapos, guapos. Montserrat, allà al fons, tot el Prepirineu, i ara us ensenyem, Estem preparant les bosses, bikepacking, amb el Guillem. Aquí carregant les bosses. Hòstia, això serà divertit, Tio, això està torçat. I mireu aquest mallot, Tour de l'Hort, està guapo, Ensenya'l, ensenya'l, haver estudiat. Que guapo. Està una mica tort, no passa res. M'estic ratllant, Ho aconseguirem. El xurro del Guillem. El xurro del Guillem està tort. Ens han donat aquest passaport a l'hostal de Pinós. Mireu, passaport. S'ha d'anar apuntant les vegades que hem vist a la verge i les cerveses i botifarres que ens hem menjat. Podeu mirar a la web totes les avantatges de tenir el passaport i de les rutes que fan, perquè la veritat és que s'ho curren molt i és espectacular. Ara començarem, però primer anem al centre geogràfic de Catalunya, al punt centre, que el tenim just aquí. Les xancles no poden faltar, perquè arribarem a Solsona i només tenim xancles i pantaló curt. Com faci fred, fliparem. Som al centre geogràfic de Catalunya, punt centre-centre. Aquí dalt hi ha, crec, una rosa dels vents. Guillem, això ja comença, Les xancles sortiran volant. La rosa dels vents al centre de Catalunya. Diuen que aquí no és el centre de Catalunya, va dir. Qui ho diu, això? Hosti, El Quim Masferrer li va dir un que el centre de Catalunya no era aquí, que On era a era? l'altra banda. Masferrer diu que no. Parlar amb gent, va vindre aquí al restaurant que hi ha aquí Hòstia, baix sí. i li van dir que el centre de Catalunya era un altre lloc. Què és aquí, collons? El de Sí, bien sí. enredar, no? No, era broma, estaven tots de broma. Arrenquem la jornada, ara sí. Tour de l'Hort, som-hi. Quina passada, està tot superverd, guapíssim. Comencem la ruta baixant, El Guillem està flipant amb la bossa de la bici aquesta que portem darrere. Fica't de peu. Mira com... Va saludant. Hòstia. Estic a punt de caure. És que és millor no ficar-se de peu, Però quan vinguin pujades dures fliparem. Buah, quina passada. Carreteretes així i només portem 4 minuts. Tu escolta això, és que sobre parla la música. Un torno cap al cotxe, I què diu? I recordeu la roba que porto, marca Sirocco, teniu descompte, guapo, utilitzant el codi i el link de la descripció. Avui mallot, culot i samarreta tèrmica interior. Sembla que no, però això és una meravella. Seguim. Guillem ajustant les cales. Som a Prades. Entrem a dins del poble i seguim. Amb festa, Calaf. Està ple de camins. El Pedraforca, Cadí, Rasos i un gos. Quilòmetre 20, Aguilar de Segarra. De moment, carreteres així estretes, un tram de gravilla que no ens esperàvem, de baixada, i molt bé, anar fent. Dia espectacular, es veia a Montserrat les agulles des de la cara nord i es veia guapo, Sí, molt xulo.
Es fan bé els quilòmetres, de moment. Aquí per venir amb la carretera també és un paradís, s'ha de dir. Sí. Es pot fer amb gravel o carretera, això? Sí, sí. Seguint el track. Aquí estem començant a veure la Verge, Quina pujada! Sortint d'Aguilar de Segarra. Buah! A sobre, si et fiques de peu, la bossa se'n va d'excursió. I si poguéssiu olorar el que estem olorant nosaltres, cauríeu desmaiat, xaval. Hi ha un contenidor de brossa aquí i no fa gaire gràcia. Buah, com puja! La Llavinera, quilòmetre 30, passarem pel costat de l'aeròdrom. Ara veurem. La Noia, com vas? Molt bé, amb ganes de pillar alguna de menjar. Exacte. Montserrat allà al fons. Fa un dia, 4 d'abril, feia dies que no feia sol, poc vent, espectacular. Esterrato! Hòstia, quina passada! La Toscana catalana. Que guapo, tu! Descobrint Catalunya. I si voleu fer la mítica Strade Bianche però no voleu anar a Itàlia, veniu aquí, Espectacular! Hem enllaçat uns quants turonets per pistes. Oh! Guapo o no? Joder, recordava el Poggi. I Poggi escapat cap a Solsona. I no... Quilòmetre 50, 2 hores, som a Torà. No havia estat en la meva vida en aquest poble. Fleca Pastisseria patrocina aquest moment. Anem a menjar. Buah, anem bé, de moment, ruta espectacular, però ara comença l'U2. No hi ha res d'aigua a partir d'ara, fins a 60 quilòmetres. Mireu aquesta flauta de xocolata, carrot cake i pa Bimbo amb cacauet. Anava amb bici, m'he ficat el dit al mallot per agafar una cosa, he tret el dit i el tenia marró de cacauet, tu. He posat massa i guayaba. La guayaba no falta. Diu que és de cacauet, però jo no sé. Mireu quina pinta. Haver estudiat. On som, Guillem? Antiga Casa Magí. Patrocinadors Tour de l'Hort. El fuet que tenim és seu. El fuet que ens han donat a Pinós venia d'aquí. Sí. Quilòmetre 64, seguim. Quines carreteres, Fajita marmelada. El millor invent de l'home. Quina passada, quina calma, 0 cotxes. Quin poble, tu, al costat de Sanaüja, aquest no sé com es diu, haver estudiat, però que guapo. Una baixada, venim d'allà baix. Bueno, de dalt seria. Sí, d'allà dalt. No? Molt guapo, això. Som a Lloberola. Oh. I curva. Església de Santa Maria de Lloberola, descobrint llocs. Un dels objectius de les rutes del Tour de l'Hort és fer turisme local, descobrir llocs, gastar els diners ben gastats
locals del poble. I aquí seguim, quilòmetre 84. Quilòmetre 95. I ara, quan arribem a l'hotel, us ensenyarem on dormim i què portem a les bosses, que també és interessant. I a veure com ens ho fem per sobreviure la nit a Solsona sense roba. Carretera de Sant Pere de Madrona, baixant cap a Solsona, quilòmetre 100. I des que hem començat a aturar, al quilòmetre 50, no hem vist cap cotxe. 2 bicicletes i ja està. Uah, un espectacle, Zona molt desconeguda, però una sorpresa. I s'ha de dir, tota la gent que hem conegut, un 10. Et tracten com si fossis un més, un amic seu, i molt agradable, la veritat. Un punt a favor. Experiència recomanable. $115 quilòmetres, queda res per arribar a Solsona. Això és el que portem dient fa una estona, però no arribem mai. Però anem molt bé, 5 horetes i poc. I estem una mica patats ja, però el paisatge fascinant. Sembla que estiguem enmig del Windows. Windows 12. La bossa de la bici. Això no té preu, No cal anar gaire lluny. Aquí a Catalunya ho tenim tot. Som uns privilegiats. Paradís. Port del Comte, allà dalt. Això sí, cap font, cap lloc per beure aigua, cap poble amb cap font des de Torà, i encara no hem trobat cap. Portem el bidó i de moment ens queda, però anem justos. I si la voleu fer en bici 100% de carretera, els trams que hem fet de pista és una mica... jo no m'hi ficaria. Però sí que és veritat que són pocs, són curts alguns, i es pot arribar a fer. Anant una mica lent, però es pot fer. Però amb la de gravel per aquí es va de sobres, Som a Solsona, quilòmetre 122. S'acabó. A buscar l'hotel, però primer estem buscant una font i hem anat a 3 parcs i no en trobem. L'has trobat? Crec que sí. Però si feu aquesta ruta amb més calor, prepareu-vos, Un bidó de 750 no és prou per 60 quilòmetres. Portem 3 hores sense beure aigua. Bueno, del bidó sí, però portem 3 hores sense beure cap font. Camells guapos! I ara comença el show del material, de l'hotel, de recuperar. Ho documentarem, va. Quina passada, Som a l'hotel, Hotel Solsona Centre. Ens han deixat una habitació per les bicis, les claus de l'habitació, i perfecte, Ubicats al centre. Ara us ensenyem l'habitació i com és l'hotel per fora. Buah, ho hem aconseguit, Gran. Bé. Pam. Vale, gràcies. Rebentada, guapa. Vale, doncs ara us diré on se sopa i fan Barça. Sí? Això és l'important, això. Mira, aquí a l'hotel, vale? Mercadona Parking, vale? Teniu un minut, aquí teniu els llocs importants per visitar i aquí teniu els restaurants, vale? El casc antic... Vale, és tot això, el carrer principal és aquest d'aquí, carrer Castell. Sí. I llavors aquí teniu els llocs importants, o sigui, la catedral, el Pou de Gel, el Consell, aquest hotel que és molt emblemàtic. I l'habitació de l'hotel, Susana, Andreu, moltes gràcies per l'explicació que ens heu fet. Hotel impecable, econòmic, molt casolà, familiar, i la veritat és que ens encanta, Preferim hotels així, bona gent, que 5 estrelles, no coneixes ni el propietari. Tenim molta gana.
Anem a visitar el casc antic, deixem l'hotel i quines pintes portem, paravent, roba d'esport, xancles, mitjons. Solsona, 4 d'abril. Anem a visitar el casc antic. Sembla que anem a la platja. Pintes. Si és que fem vergonya. De demà. Amb això sobreviurem. Si feu la ruta i veniu aquí a Solsona i busqueu hotel, heu d'anar directes Hotel Solsona. És el més econòmic del poble, ens ho han dit, i està impecable, 100% recomanat. Hotel Solsona Centre, es diu. Just aquí, allà el tenim. Mendigando por Solsona. Això no havia de sortir al vídeo. Casc històric. Guillem. Petao. Mones de Pasqua guapes. Massana. Mira. Oh. Pillem això d'avituallament per demà. Amb això arribem bé, Molt guapo, Solsona? Estem flipant. Sí. I fins aquí, primer dia de la Pinós Rubé acabat. Ha estat molt guapo. Ara descansar, veure el Barça al bar i demà segona etapa. Domani piu. Pinós Rubé, primer dia. Aquí acomiadem el primer vídeo. Adeu. Algunes paraules? No, vull dormir.